Lamentablement, des de que sóc diputada he sentit vergonya en moltes ocasions. Estan així, UIA és una de les que més m'he sentit avergonyit a partir de la intervenció que ha fet vostè, senyor Saragossa. No sé si vostè és conscient de què ha pintat els veïns que duen 4 anys queixant-se de les males olors com una espècie d'individus capritxosos que es queixen per queixar-se perquè realment això no afecta per res a la seva salut ni res. El problema d'ací és que això està afectant una població de forma reiterada, constant, permanent. Què? Què van a fer? A mi m'agradaria què van a fer, perquè el problema està ahí. No s'ha inventat ningú. Val? El problema existeix. Resulta que quan van estar en aquesta conselleria diuen que no hi ha problema. Clar, ells no viuen allí. Això també li ho dic, eh? Ells no viuen allí. Ningú des que ha anat allí té que aguantar aquest problema tots els dies. Val? I el problema segueix sense resoldre's. Des de 2009 que es va inaugurar la planta. Què van a fer per a resoldre aquest problema? Expliqui-m'ho, perquè torna a dir-li, el problema existeix i els veïns no són uns capritxosos, eh? Ni uns consentits, ni no sé què, perquè, clar, de la forma en què vostè parla, això és el que dona a entendre. Si tenen aquest problema, què van a fer? Expliqui'm, no van a paralitzar, com diu la proposició del PSOE, l'activitat de la planta. No van, a pesar que hi ha raons sobrades, tècniques, reconegudes per la pròpia conselleria, no es comprometen així a no donar, renovar l'autorització ambiental integrada. Si no van a fer ni una cosa ni l'altra, què faran per a aquestes persones no tinguin aquest problema? Vostè sap com funciona aquesta planta? Jo això ho he vist en vídeos. Aquesta planta pràcticament no recicla. Jo he vist en vídeos filmats pels veïns com els camions, en compte d'entrar dins la planta, pugen per una carretera que hi ha al costat. Li puc ensenyar fotos i tu, que en tinc així, però les fotos... Saps què passa? Que en alguna altra casa de residus així, com alguna cosa que vam vist molt escandalosa on viu el senyor president, vaig poder ensenyar fotos i tot això que es veia. Així el problema és que les fotos no fan justícia, perquè el problema no es veu sol. I l'olor no la podem durar, sí, sí, és una llàstima. Tant de bo haver-hi puc durar un potet en olor per a que vostès haver-hi olgut el que està passant allà. Allí els residus van per la carretera, els camions pugen per dalt i sense entrar a la planta se van darrere l'abocador i aboquen directament. Lo que siga, van i ho aboquen directament. No hi ha el més mínim control. No passa només en esta planta. Esta planta té un problema, que és el problema de les olors. Passa en general en tot el sistema de gestió de residus. És un desastre absolut. I vostès estan, com a mínim, és més que això, però com a mínim consentint-lo. I en este cas, de veres, el que ha fet vostè ací, perdoni que ho diga, és riure's a la cara des que estan patint un problema. Sé que vostè dirà que no, però quan isca fora parlen ells. Parlen ells, que li ho expliqui, no li ho expliqui jo, que li ho expliquen ells i veuran què pensen del que ha fet la Generalitat, del que ha fet vostè avui i del que faran quan voten en contra d'aquestes dues proposicions de llei.